Bona nit, benvinguts a Lletres de Nit. Avui plouem el Vilatzari. El Vilatzari va començar aquest divendres amb la inauguració de l'arxiu històric. Això xiula, nois. El museu, no? En el museu vam donar per engegat el Vilatzari d'enguany i vam tenir unes paraules de recordança d'en Salvador Grau, que recentment ens ha deixat, pel paper que va fer doncs, en el museu. Acabem aquesta festa, aquest Vilatzari, doncs, en el Casal. També doncs, en Salvador va estar implicat sobretot l'etapa de jove amb el Club d'Esplai, amb el grup de teatre, amb Pastorets, amb diferents iniciatives doncs, que el va fer revitalitzar. No? El grup de teatre del Ternal doncs, li volem dedicar la funció d'avui. Des d'allà on sigui, doncs, que pugui gaudir de l'espectacle. Gràcies. Ramon Llull, 1232-1316. Temps de conquestes, de diàleg i desconhort. L'any 1232, dos anys després que Jaume I conquerís la ciutat de Mallorca, nasqué Ramon, fill d'un noble combatent anomenat Ramon Llull, casat amb Isabel Arill, que lluitava a favor del rei i que pertanyia a una coneguda nissaga barcelonina. Llull coneix l'educació que correspon al seu estament, entrar als 14 anys en qualitat de patge a la cort de Jaume I i posteriorment fou preceptor de l'infant Jaume, el futur Jaume II, rei de Mallorca i dels comtats del Rosselló, la Cerdanya i la ciutat de Montpeller. Domina les idees i la passió cavalleresca i composa nombroses cançons. Quan tenia 25 anys, es casa amb la noble dama Blanca Picany, de qui en tingué dos fills, Domènec i Magdalena. Malgrat el seu compromís matrimonial, portava una vida irregular i joglaresca en la que no s'estava de res. No es privava d'encalçar qualsevol dona que no fos la seva. Retrat de joventut del llibre de contemplació. El meu jovent és estat en via de follia, en obra de pecat. He acostumat mon cos a ma ànima, a malvats vicis i a obres desordenades. I amades persones, moltes de vegades, tant que ni nit ni dia no era altra cosa en mon cor, sinó una mar en aquelles. Jo sóc aquell qui ha traït molts amics meus, els quals he dites moltes falsies i he fet moltes d'injúries. I tot seguia així, fins que, durant diversos dies i diverses nits, tingué visions i aparicions de Jesucrist clavat en creu. I es va convèncer que la voluntat de Déu era que es dediqués únicament a transmetre la seva paraula. Llavors va reorientar la seva vida, va abandonar la vida pública de la cort i va cercar espais solitaris de reflexió, lliurant-se a la meditació i a l'estudi. Motivat per les idees i la radicalitat de Francesc d'Assís, aleshores tot just canonitzat, peregrinà fins al santuari de la Mare de Déu de Rocamadour i a Sant Jaume de Galícia.
compra un esclau moro per aprendre l'àrab i s'inicien 10 anys de formació intel·lectual i lingüística. Es prepara, doncs, en llatí i en àrab, i un cop assolits aquests coneixements, marxa cap a París com un gran il·luminat dedicat amb delit al proselitisme. Passat 10 anys d'estudis i pelegrinatges, escriu les seves vivències en el llibre Vida de Mestre Ramon. També escriu Llibre de l'Ordre de Cavalleria, L'Art, el Blanquerna, Doctrina Pueril i el llibre d'Amic i Amat. El llibre d'Amic i Amat és un poema que relaciona l'ànima amb el seu creador i és un esclat de joia per cantar les belleses de l'amat amb un lirisme sentit i molt profund. Està repartit en 365 versets. En hi tants versets com a dies en l'any. Llibre de l'amic i amat, dia 1. El seu amat, l'amic, va preguntar: què pot romandre en tu després demà? I l'amat va respondre a l'amador: amar-me resta encara, per tu poder multiplicar l'amor. Dia 25. Cantaven els ocells, cantaven a l'aubada, i es despertà l'amat, l'amat que és l'alba. Finiren els ocells, finiren la cantada, i per l'amat, l'amic moria en l'alba. Dia 231. A l'amic, al preguntar qui era son amat, va dir: és aquell qui em fa estimar, és aquell qui em fa llanguir, és el qui em fa desitjar i sospirar i sofrir, i és aquell qui em fa plorar i escarnir-me i morir. Dia 365. Digues, foll, què és aquest món? I ell respon: és presó dels amadors, de mon amat, servidors. I qui els empresona, amor? Consciència, remembrament, contricció de cor, temor, companyia de vol gent, i és en treball sense paga on és la pena. I qui els trenca la cadena? Misericòrdia, pietat i justícia de l'amat. I a on els posa? Els hi alcança l'eternal benavirança, on de vers amadors en l'alegre companyia a l'amat canten lleós, el qual dà de glòria sia. Ja per aquests anys, Ramon Llull aconsegueix un dels seus objectius, la fundació del Col·legi de Llengües Orientals a Miramar, a València, sota el patronatge del rei de Mallorca. Escriu sempre, fins i tot quan viatja. Ara va a Roma i després a París, Montpellier, Barcelona i Nord d'Àfrica. I encara després a Pisa i a Gènova. El 1289 escriu L'any de la Verge i El Deshonor, on deprimit exposa la manca de suport que troba arreu. Amb la caiguda de Sant Joan d'Acre i de Terra Santa en mans dels musulmans, intenta animar amb nobles i creients per tal d'organitzar una croada per recuperar Jerusalem i el Sant Sepulcre i sotmetre els musulmans. Jerusalem i tot el país es planyen, on el Senyor Déu patí la mort amb resignació, que de salts mars hi ha tan pocs amics que vulguin exposar llurs cossos per defensar-los. Si a cadascun d'ells es recorda del judici i dels llocs sants on Déu sofria el turment, quan la seva mort perdonà a l'ungir, no es guardarien d'anar a la croada, car qui pren la creu solament per Déu, en renega el guia que la deposa, tal com Judes quedà fora del paradís. Els nostres pastors guarden malament llurs ovelles quan les venen al llop per molts denaris. El pecat tan separat de tots ells que han oblidat Déu per diners. El 1303 viatja a Gènova, Montpellier i de nou a París. I d'aquí viatja fins a Béjaia, ciutat de Tunísia, lligada a Mallorca per raons comercials, on intenta predicar a les places públiques.
entraren en aquella ciutat del regne de Tunis i dia rere dia anava convocant els més versats en la llei de Mahoma i els intentava convèncer de les bondats del cristianisme. Al cap d'un temps, un home de fama a la ciutat va suplicar al rei que decapités aquell Ramon que volia subvertir la gent sarraïna i destruir la llei de Mahoma. El rei va desistir de la mort de Ramon, però el va empresonar. Tot i estar entre reixes, continuà escrivint. Després és expulsat del regne de Tunis, però quan el tragueren de la presó va ser apedregat, martiritzat i insultat. Més tard, és expulsat de Verjaia. Es dirigeix a Gènova, quan una tempesta el fa naufragar a l'alçada de Pisa, ciutat que el va acollir. A Pisa escriu l'Art Breu i pot acabar l'Arts Generalis Última. Continua des d'allà les gestions per tirar endavant la croada. Va a Mallorca i després a Roma, on visita el papa Climent V. El 1306, de nou torna a París i allà escriu Llibre de Meravelles, on explica el viatge del jove Fèlix, que fa per prescripció paterna, anant pels boscos, castells i ciutats. Es meravella de les meravelles del món. Tracta d'aspectes ben diferents de la naturalesa humana, la seva capacitat d'estimar, la seva crueltat. Utilitza la figura d'un ermità per anar donant consells i reflexions a Fèlix. Per una noble vila anava un pobre home. Hi veiem molts homes que portaven falcons caçadors, que havien vingut des de l'altra part del món i els portaven als tàrtars per guanyar diners. Després veia un bisbe que anava amb molta gent a Roma per demanar que fos confirmat pel papa. Després passà aquell pobre per la plaça on veia molts obradors plens de nobles robes i veia en les taules molts diners i en l'argenteria moltes copes d'argent daurat i veia moltes altres vanitats. Després veia pels carrers homes pobres, nus, magres, famolencs, que suplicaven i demanaven almoina per la caritat de Déu i no hi havia qui els fes caritat, sinó que cruelment els deien que no en paraules vilanes. Es meravellà aquell pobre i digué, on és caritat? I crueltat què fa en aquesta vila? Volgué cridar el pobre i blasmar els homes fills de crueltat, però també el blasma de la gent, i s'adonà que encara no era verament fill de caritat, ja que si ho fos, no temeria cap blasma en lloar Déu. Al final de la seva vida, quan ja vorejava els 80 anys, va rebre el reconeixement social per la seva tasca, a París. Des d'allà, encara va escriure Teologia i Filosofia i La vida de mestre Ramon, on reflexiona a partir de les pròpies vivències que explica a través de la conversa que tenen un vell amb el seu deixeble. En aquest llibre hi ha els fragments d'una carta a la seva dona. Estimada Blanca, em sento indefens com un infant. Tota la vida he escrit milers de poemes i centenars de tractats filosòfics. Creia que la paraula era la meva aliada per expressar-ho tot. Tot, des de l'aroma d'una rosa fins al Déu, 3 i 1. Però ara em poso davant teu i m'adono que no sé com començar. No sé què dir-te, no sé què explicar ni com, perquè et facis una idea del que presenten aquesta per mi i aquest moment. És curiós, però ara m'adono que cap dels textos que he escrit no ha expressat res del que porto dins, del que de debò m'afectava. Tot eren fugides, emmascaraments, circumloquis, i ara, tot d'una, m'he d'enfrontar cara a cara a la veritat. A tu. Com començar? Com resumir en unes quantes pàgines els sentiments que he covat en els darrers 53 anys? Com plasmar en un full de paper la mena d'amor que, malgrat no manifestar-se, ha estat més fort i més ferm? I que ara et veig abocat a confessar-te. El vell es va aturar un altre cop i va recordar la veu diàfana, estentòria
de Blanca, la seva dona. Aquest poema no val res. No veus que només parla de tu? Tu i tu i tu. Com pots ser tan ególatra? I ella? Què sé en ella? Com creurà que l'estimes si només t'obsedeix el teu melic? Aleshores, va apartar el pergamí i se'n va posar un altre al front dels ulls. Va rumiar com omplir-lo. Tot d'una, escriure li suposava un gran esforç. Es va deixundir. Va bufar la punta de la ploma i escrivir. Estimada Blanca, fa anys, a Xipre, em van contar una història. Tracta d'un home de Tunis. Estava casat amb una dona encisadora, de cabell roig, que solia brodar al jardí vora una font de marbre blanc amb 5 brolladors de bronze. Però l'home tenia la dèria de la poesia i patia la tendència a valorar el que no posseïa. Una nit, en un somni, una veu li digué: si busques el veritable amor, has d'anar a Bagdad. L'endemà l'home abandonà la muller i els fills i emprengué el llarg i perillós viatge. S'embarcà cap al Caire, però el vaixell naufragà i ho perdé quasi bé tot. S'incorporà una caravana cap a Damasc, però uns lladres del desert l'atacaren i li robaren els pocs diners que li quedaven. Arribà a Bagdad, amb els peus nafrats, demanant almoina, i veure una mesquita es veia implicat en un aldarull i feu cap a la presó. L'endemà, el cadi l'interrogà: ets de Tunis? Com has vingut de tan lluny? L'home respongué: vaig tenir un somni i una veu em va dir que a Bagdad trobaria el veritable amor. El cadi somrigué i explicà: quina casualitat. Aquesta nit he tingut un somni semblant. He vist una dona de cabell roig que brodava vora una font de marbre blanc amb 5 brolladors de bronze. I una veu ha dit: aquesta és l'única dona del món digna d'amor. L'home, reconeguent el somni del cadi, la seva pròpia muller, i tornà a Tunis. Envellit i amb la salut molt fràgil, continua viatjant i escrivint. Ara escriu El concili, la disputa del clergue Pere i de Ramon el Fantàstic, on, conscient que la gent no l'acaba d'entendre i el té per un somiatruïtes i un il·luminat, escriu d'ell mateix aquest retrat, que és com una confessió gairebé autobiogràfica. Jo era un home casat, amb fills, bastant ric, dissolut i mundà. Tot això ho vaig deixar lliurement a fi de poder procurar l'honor de Déu i el bé públic i exaltar la santa fe. Vaig aprendre l'àrab, diverses vegades vaig anar a predicar als sarraïns. Per la causa de la fe he estat arrestat, empresonat i ferit. Durant 45 anys he intentat moure l'Església i els prínceps cristians i actuar pel bé públic. Ara sóc vell i pobre, però continuo en el mateix propòsit, i en el mateix propòsit continuaré fins a la mort, si Déu vol. Així doncs, us sembla tot això una fantasia? O no us ho sembla? Que la vostra consciència faci de jutge. Ben certament, la vostra intenció m'apareix com a fantàstica. A la fi, Déu serà el jutge que no podreu coaccionar ni enganyar mai. El 1312, Llull, de retorn a Mallorca, passa per Montpeller, on dicta testament, en el qual disposava que amb els seus béns es fessin completar els seus llibres a fi que les seves obres completes es trobessin traduïdes al català, al llatí i a l'àrab. El 1313 emprèn un darrer viatge a Tunísia, d'on havia estat expulsat anteriorment. Amb el favor de Jaume II hi pot tornar. Allà escriu Llibre de Déu i del món. Aleshores tenia 84 anys. A finals de març de 1316, a l'edat de 84 anys, Ramon Llull mor en el vaixell de tornada de Tunis a Mallorca. Thank you.
Les seves despulles reposen en una sepultura a l'església de Sant Francesc de la ciutat de Mallorca. Aquest mallorquí infatigable va escriure sobre teologia, filosofia, dret, medicina, política, retòrica, lògica, mística, poesia. I un dels fets més notables és que tots aquests temes, lluny, els escriu en català, cosa inèdita d'aquella època. La difusió de les llengües vulgars no s'estendria per Europa fins molts anys després. Amb ell, la nostra llengua, la llengua del carrer, aconseguia esdevenir llengua de cort, de cultura i d'art. Normalitza i fa viva la llengua, i d'això en fa ara, justament, 700 anys. Per nosaltres, els vilassarencs, també és important remarcar que el seu testament, abans esmentat, es conserva al castell de Vilassar, on nissaga rere nissaga i de pares a fills. Aquest testament ha arribat fins a l'actual marquès de Barberà i la Manresana, que el guarden com un tresor, que ho és, de la família.